Estem a la Coma, al nostre voltant, Alcanar, l'Ermita, el Poblat Ibèric. Ivan Romeu. Ivan, bona tarda. Molt bona tarda. Ja estem en campanya, ja es pot demanar el vot, com dient. Però clar, per demanar el vot primer hem de dir quines són les coses que ofereix en aquest cas la candidatura que tu capçales, la candidatura de Convergència i Unió. L'eslògan és tothom guanya. Per tant, aquí ja ens indica alguna cosa. I després hi ha 94 accions que són les que proposeu al llarg d'aquest programa que ara desgranarem, perquè la gent pugui saber-ho, aprendre-ho i parlar-ne, no? Perquè al final és l'important per poder després demanar-los el vot, que ja es pot fer ara, però lògicament, com diem, hem de saber. Aquest dieu que és un programa electoral que vol ser un programa de govern. L'heu fet amb la participació de molta gent, sobretot ciutadans i ciutadanes, anònims, que amb generalitat us han fet arribar les seves propostes. Persones significatives de diferents àmbits que us han dit allò que pensen que estaria bé intentar fer. Vosaltres li heu intentat donar un toc de formalitat i sobretot pensar-ho de manera que les coses que us presenten siguin coses que es puguen fer. No hi trobareu propostes enormes, la gent que us podeu escoltar i veure, ni grans projectes. La major part de les propostes són senzilles, de forma que quedi clar que es poden fer. Si accediu a responsabilitats de govern, animareu donant compte del que aneu fent i del que us queda per fer. Us esforçareu per ser transparents, de manera que sempre us puguen explicar per què fem el que fem o per què feu el que feu. Voleu poder dir-vos en cada moment en què es fa servir els diners de la gent i us esforçareu per fer les coses bé i si us equivoqueu, ho reconeixereu. Així, tothom guanya. Molt bé. Això és el començament, correcte, Ivan? Aquesta és la nostra idea base del nostre programa electoral. Bàsicament dos idees clau. Programa fet en propostes de la gent, en totes les accions que han fet de participació ciutadana, pressupostos participatius i accions que han fet durant tot aquest temps en la gent. I una cosa molt bàsica, fer propostes que realment es poguessin complir. Per què? Perquè realment volem, en acció de govern, volem poder rendir comptes a la ciutadania, crec que és important, i poder periòdicament anar veient quin percentatge del nostre programa electoral anem complint. I el que no anem complint, explicar per què no anem complint, no només posant excuses, sinó justificació que sigui sòlida, el fet de que si potser no fem una acció i en fem una altra, quin és el per què. És molt important. Molt bé. Ja veu que avui hem ficat una mica més serios. L'entrevista ja no va com els anteriors dies, però és lògic que estem en campanya i hem d'explicar les coses. 94 accions, 13 àrees, no? Més o menys, sí. Anem per feina? Sí. Vinga. Primera àrea important, vital al nostre poble, diria. Agricultura. Dins d'agricultura, primer punt. Creació de la figura del guarda de camp per tal de prevenir robatoris i delictes menors, així com oferir una figura pròxima al pagès. Nosaltres aquesta acció, per exemple, és la que hem anat rebent també propostes de la gent. Sí que tenim una policia local, també tenim altres forces de seguretat que van pel camp, però necessitàvem una figura que tingués proximitat. Proximitat pel fet de dir que conegués el terme, el municipi, i a part que fos una persona molt pròxima al pagès, no només per tema de robatoris, sinó per proximitat. Qüestions, preguntes, consultes, que pugui estar molt vinculat també en l'actual serveis agraris que estigui, o tindria esta doble funció des d'allí mateix, però que fos una persona que estés a camp, no a oficina, i crec que és una figura important que recuperaríem i podríem donar-li més proximitat al pagès. Molt bé, Ivan. Anem per la segona, no? Perquè tenim unes quantes encara i volem explicar-les totes. Segon punt, creació d'un banc de terres per tal d'oferir continuïtat en el seu cultiu davant les dificultats de fer-ho efectiu per part dels seus propietaris. Bé, un banc de terres és una cosa que funciona a altres llocs i tal com està el món de l'agricultura, també la majoria de propietaris pagesos, que a vegades van fent més grans, veiem que els fills no hi ha continuïtat en l'apartat agrícola, i abans que es perdin aquestes terres, que no s'hagin de continuar treballant, fer una borsa, un banc de terres seria això, una borsa de terres, perquè possiblement hi haurà gent que tingui ganes de treballar aquestes terres per necessitat econòmica, perquè realment vol agafar-ne més, i el que faríem seria poder posar això, la necessitat en l'oferta, i per què no, és una sinergia econòmica o que el fet de tindre el terme municipal molt més cuidat no és el mateix tindre finques ermes que tindre-ho ben arreglat i ben cuidat. Donar continuïtat a les finques que s'hagin de perdre, i crec que la figura del banc de terres és molt important. La tercera també penso que pot ser important de cara a la gent. Tercera, implantació d'una bateria d'ajudes al pagès a nivell municipal, així com la rebaixa de l'IBI rústic.
Sí, pensem que, tal com estan venint els últims anys en temporades, des de l'administració es poden fer coses, però i des d'altres administracions se poden fer les ajudes que puguen ser. Moltes vegades són administracions que t'arriben molt a lluny, que veus que no t'acaben d'arribar, o t'han de pagar però et pagaran molt tard, i una cosa que sí que ens passa cada any són ajudes directes que poguéssim fer directe al pagès. La fórmula s'hauria de tindre en compte que legalment tingués cobertura, però una cosa que sí que tenim en compte és que l'IBI rústic és una cosa que al municipi pots fer bonificacions d'este IBI rústic i va directament sí o sí cada any al pagès. Creiem que és una de les accions o fórmules que podríem ajudar al pagès en este moment crític que té situació econòmica. Continuem, Ivan. Quarta, activar la col·laboració públic-privada per tal de fomentar i promoure patents i marques juntament amb la creació de la denominació d'origen Cítrics d'Alcanar. Al mateix temps, oferir assessorament per tal d'assolir nous mercats de proximitat o internacionals, així com promoure el cooperativisme o l'associacionisme. Pensem que és clau. Tenim un producte immillorable, crec que tothom ho sap, tothom ho valora, però no tenim la figura adequada com per a poder donar a vendre això. Cada un va per lliure, és normal, cada un busca la vida, cada un té els seus mercats, té els seus comerciants que li acaben venent, però crec jo que en aquest cas també la unió fa la força, buscar que des de l'administració donessin facilitats a que hi hagi una unitat i que moltes vegades les unitats ho donin les marques. I crear una marca de Cítrics d'Alcanar, de Clementina, d'alguna cosa que realment donés pes al municipi, que no ens cal inventar res, perquè ja ho tenim, la qualitat és nostra. Crec que l'administració aquí ha d'estar. Parlem de cooperativisme, parlem d'associacionisme, l'administració ha d'acompanyar i ha de donar facilitats al sector privat, en aquest cas, a que realment poguéssim fer. Crec que en algun moment se va intentar potser fer aquí el Canà i més o menys encert, però realment jo crec que és una aposta important i necessària per al pagès, és intentar pujar també el nivell de fer creure que realment això, qui vulgui Clementina o qui vulgui Cítrics d'Alcanar té un preu i un valor. Cinquena, realitzar cursos de formació en producció de cítrics i plantons i la seva comercialització. Sí, bueno, de fet jo crec que cada un aquí té la seva fórmula i tothom ja, que ens ho van explicant. Però jo crec que seria important el fet d'anar renovant, inclús gent que comença, gent que tu tingues a l'empresa i que vulguis donar a formar-la, no és el mateix formar-la d'anar passant herència d'uns als altres, a poder estar a les últimes, noves formes de fer, tecnologia, inclús parlaríem, la renovació, estar a les últimes. Seria una forma de també marcar-nos que Alcanar és una capital en això. I el fet de fer-se la formació aquí o aquests cursos també podries fer que des de l'entorn vinguessin aquí realment a tindre en compte que tot el que s'hagi de parlar de cítrics s'ha de parlar al Canà. Sisena mesura d'agricultura, impulsar la realització d'una fira agrícola multisectorial. Bueno, de fet, nosaltres aquesta la vam creure convenient perquè el que comentàvem, si en algo ens destaquem són en els cítrics i ens destaquem també en el fet agrícola i pagès, perquè no sent referència en una fira, potser a nivell només de cítric molt específica, de planter molt específica, si fa falta, vivers, pagesos, cooperativa, que realment obri àmbit, que sigui referència. Podem posar exemples per aquí al territori, quan comencen les fires, com podria ser la de la Terrissa de la Galera, estem parlant de que ara et veig gent de França, te veig gent de Mallorca, te veig gent de tota Espanya, Europa, per què no? S'ha de començar. Totes les fires comencen amb molt poquet i realment després se fan grans. Si algo tenim bo és que aquí coneixem el producte, tenim bon producte i seria una forma també de situar-nos al mapa en aquest sentit. Diem multisectorial després perquè tenim un pilar de que hi ha alguna que dominem i se'n podien aprofitar altres vies, el turístic, el tema de restauració, negocis tinguéssim al municipi que podria ser multisectorial en les dimensions que poguéssim fer-les. La nostra idea seria fomentar i fer un event que marqués tots els anys algo que et donés identitat a l'agricultura. Bé, hem acabat la primera macroàrea, no, diguéssim, d'aquestes 13 àrees, que era l'agricultura, i passem a la de benestar social, dona, gent gran i salut, que és com l'heu anomenat. Dins d'aquí també en tenim 6 accions i són les següents. La primera és establir un conveni entre l'Ajuntament d'Alcanar i entitats socials per facilitar el servei de menjador adreçat a aquelles persones que pateixen una greu situació econòmica. De fet, és una acció que no haguéssim volgut posar mai. És una de les accions que quan has de plantejar una acció així és perquè realment tenim una problemàtica al municipi i creiem que és important. És important la fórmula o com fer-ho, no és
que s'ha de definir aquí és la voluntat de tindre aquestes entitats o associacions juntament en un suport des de l'Ajuntament a detectar realment que això seria necessari pel municipi i que a molta gent això li podria anar molt bé, no només una ajuda alimentícia de donar menjar o de poder fer alguna acció que s'està fent actualment també a l'Ajuntament, sinó un menjador social com a tal. Han detectat aquesta necessitat, ens han arribat propostes de que seria important i nosaltres el que fem és plasmar propostes que realment des del mateix carrer ens arriben. Segona, disposar d'un pis d'acollida municipal per tal de poder donar servei en casos d'urgència, maltractaments, desnonaments, abandonaments... Tot i que aquest pis està a l'Ajuntament d'Alcanar, crec que se li dona una altra utilitat, no sé si està el bé solidari o està algo del tema del cistell, sé que hi és alguna acció que ja ha feta, però creiem que és important tindre'l o si no reubicar perquè aquest pis estigui a disposició de... Si tinguéssim alguna necessitat en aquests moments, no podríem ubicar a ningú al pis este. La proposta és, si no és fer una compra de cap pis més, sinó reubicar perquè tinguéssim aquest pis lliure per a poder donar aquest servei. Tercer punt, creació d'horts socials per donar resposta a persones en diferents tipus de dificultats socioeconòmiques. Aquesta és una aposta que per a nosaltres en benestar és importantíssima. Hem tingut diferents exemples, hem voltat territori, hem estat a horts socials d'aquí Terres de l'Ebre, que n'hi ha, i la veritat és que te'n dones compte que és importantíssim. És molt diferent el fet de tu donar per donar a tu posar les ferramentes perquè la gent creï. Creiem que aquí, i municipi pagès, un hort social donaria molta ajuda i molta transversalitat possiblement a evitar que la gent vagi només a buscar o a demanar i tingués aquesta possibilitat des de l'Ajuntament que es pogués donar en molt poc cost econòmic. Estem parlant d'accions que moltes no fa falta molta dotació econòmica en aquest sentit, que la creació d'un hort social donaria sortida, ajuda a persones que ho necessiten i persones per què no, que realment volguessin fer aquesta acció i volguessin fer-se un menjar de casa o d'alguna forma. Tot i això regulat en un reglament, tenim reglaments que serien adequats per a poder-se fer i la intenció principal és ajudar però sense realment donar les ferramentes, no directe. Seguim per la quarta. Creació del Consell Municipal de la Gent Gran, vinculat a les àrees de cultura, benestar social i salut de l'Ajuntament, per promoure, en aquest cas, i coordinar accions destinades a aquest col·lectiu. Importantíssim. És un col·lectiu massiu al municipi, és un col·lectiu que sempre en tindrem de gent gran, és algo que sí o sí està, que ha de tindre una continuïtat, però sobretot s'ha de tindre unificar criteris. Tenim diferents col·lectius, tenim 3 col·lectius de gent gran aquí al nostre municipi, també tenint en compte que està lo de les cases, i de fet tindre un consell de gent gran on se poguessin coordinar i que anés molt vinculat en àrees que a ells els va bé, com parlàvem de cultura, per exemple, nosaltres veiem bàsic. És un fet de tindre un únic interlocutor des de l'Ajuntament, a part de que cada una funciona com ha de funcionar, però quan parléssim de com preparar unes festes i parlar de la gent gran, com fer uns actes destinats a la gent gran de l'apartat de cultura, fer aquest consell, aquest grupet de persones representatives dels tres col·lectius i jo crec que seria una forma més fàcil de poder funcionar i a més que seria molt més transversal. Cinquena, reactivació del Consell de Dones Municipal per afavorir la seva participació en aquelles qüestions que afecten el municipi. És un col·lectiu també a tindre molt en compte, un col·lectiu que realment se fan coses per a dones, però el tema del Consell de Dones, i més ara que també té un sentit que s'hagi sortit la DONAT, que seria l'Associació de Dones, jo crec que seria molt important tindre aquest Consell que podria aglutinar, molt paregut al de la gent gran, podria aglutinar també totes les diferents associacions i entitats que treballen en aquesta finalitat, la finalitat d'apoyar, donar suport a la dona i donar-li molt més sentit. I sisena i última d'aquest bloc, promoure l'emprenedoria femenina, sobretot en empresa i comerç. Com no. Parlem de que possiblement moltes vegades tenim la visió de que únicament l'apartat empresarial l'han de ser homes, de que tema de comerç... Jo crec que no és que faci falta ajuda, fa falta posar un valor. El que voldríem en això és posar accions, com no, hi ha
Poso un exemple, l'Associació de Dones Empresàries de les Terres de l'Ebre, ADEDE, són un col·lectiu que va començar entre 4 dones i realment ara és un col·lectiu molt potent, molt respectat, que està fent accions aquí al territori, a Terres de l'Ebre, i que realment són exemples per tota Catalunya. Per què no? Per què no prendre exemple, tindre gent que ens pugui assessorar, que ens pugui donar consells i que inclús la mateixa apartat de formació, que gent d'aquí al Canà pugui donar exemple, com a dones, emprenedores, empresàries i parlant de comerç, a altres municipis d'arreu de Catalunya. Una nova macroàrea, està doble, caça i pesca. Primera acció, creació de la regidoria exclusiva de caça. Bé, és creació d'una regidoria que ja fa temps va estar i que es va portar molt ben portada. Han passat anys i creiem que també des del mateix sector, des de la mateixa gent, hem vist que és necessari el fet de poder-la recuperar. El tema, a més de creació, seria recuperació, en aquest sentit, però el fet és que implantaríem novament la regidoria de caça. Donar-li un sentit de paraigües, si vols dir-li així, on tot este sector, o sigui, la caça tradicional en arma o pugui ser la caça en barraca, el fet de tindre aquesta cobertura aquí, aquesta partida pressupostària per a fer accions concretes i, com no, preguntar a la mateixa gent quines són les accions prioritàries i quines són les propostes adequades per a aquesta, si vols dir-li així, aquest apartat, si vols, entre tradicional i com a esport. Sí, moltes vegades s'engloba dins d'esports, però acaba difonint, no tindre el pes que ha de tindre, creiem que no l'havien de treure d'esports i col·locar-lo com a àrea individual. Punt 2. Destinar recursos municipals a la difusió i posada en valor de la caça tradicional en barraca en col·laboració amb les associacions cinegètiques locals. Bueno, també és un dels temes que té una problemàtica, té una situació també complicada i des de l'administració local se poden fer coses. Creiem nosaltres que pot tindre una dotació econòmica, una partida, dins de la mateixa àrea de caça, on vagi destinada sempre a la promoció, al poder fer, si s'ha de fer algun estudi, si s'ha de fer alguna cosa que el sector ho pugui demanar i sobretot pot ser també veure l'apartat més de tradició que si vols vincular-la, moltes vegades pot vincular-se al mateix turisme, podria donar-te una altra visió que no sigui aquesta visió que es té normalment de la caça en barraca, que és com si fos una cosa agressiva, intentar que tot això donéssim una nova visió a l'apartat de la caça en barraca i sobretot donar-li suport, evidentment. Tercera acció, realitzar actuacions d'educació ambiental per tal de fer compatibles la caça i la preservació del medi natural. Importantíssim. Això crec que és una cosa que seria obligatòria a qualsevol ajuntament, qualsevol municipi, bàsic, que possiblement igual en una acció durant l'any seria suficient, 2 mesos abans de començar les temporades de caça ja seria suficient, però crec jo que és important que pugui estar aquesta acció també demanada per la mateixa gent. Quarta, creació de la marca Peix i Marís de les Cases. Parlàvem marca de Cítric Alcanar, com no hem de parlar de marca de peix i marís de les cases. Marcar un punt importantíssim, una denominació, un punt que realment tenim molt bona restauració, tenim molt bon restaurant, tenim molt bona cuina, però no tenim res que ens englobe, algo com a dir, ei, el que estem menjant aquí és d'aquí, de la llotja de les cases, peix i marís de les cases. Marcar algo que pugui englobar el món de restauradors, a les cofradies de pescadors, als mateixos pescadors, al sector turístic, que pugui englobar tot això, aquesta marca. Cinquena, fomentar la creació del model de pesca turístic. Bàsic. Una altra forma de plantejar no només els ingressos del pescador, que han de ser sí o sí, si surts i tens un bon dia o no el tens, sinó de poder, per què no, en caps de setmana, en l'estiu, en moments que realment l'afluència d'activitat de pesca és més baixa, donar-li una altra diversificació econòmica. I a part d'això, tornem a lligar en turisme, tenim una atracció més a fer, que actualment no s'està fent, i que per la costa catalana és una cosa que es treballa moltíssim, pesca i turisme van relacionades. I sisena i última, condicionament de la subhasta del peix com a reclam turístic. Tenim la subhasta, tenim tot preparat, se fa l'acció, se fa tot el que ha de fer i moltes vegades te'n dones compte que accions senzilles, com podria ser aquesta, que en molt pocs diners fas un condicionament d'això, tindries recursos econòmics, hi ha gent que pagaria
per a fer ells una subhasta, en particular que actualment no es pot fer, sabem que només estava destinat a professionals. Seria una atracció turística que podria tindre un reclam. A altres llocs també es fa i creiem nosaltres que era una acció a tindre en compte per a no només estar dins de pesca, però també vincular-la molt en turisme. Anem a canviar d'àrea, però també seguim en temes econòmics i de dinamització. Dinamització econòmica, empresa i ocupació, l'heu anomenat. El primer punt és creació d'un programa d'industrialització local. Bé, aquest punt l'hem posat d'esta forma perquè creiem que tothom hi aportarà el polígon industrial, creació del polígon industrial, impulsar el polígon industrial, establir les paraules que volguéssim davant de polígon industrial, però no s'acaba fent mai el polígon industrial. Llavors, clar, nosaltres pensem que la fórmula és el contrari. Nosaltres, quan parlem de programa d'industrialització, parlàvem de que no només té per què ser un polígon industrial, poden ser diversos, algun que no estigui inclús detectat, que tingui una nova ubicació que pugui ser. Ara hem de fer el pla general, també és veritat que és un bon moment la revisió per a marcar àrees, però el més important, programa d'industrialització vol dir, primer, nosaltres hem intentat buscar contactes d'empreses, indústria, que realment tingui un sentit i que tingui intencions de poder vindre aquí en el cas que se fes un polígon industrial, i és el contrari. Nosaltres no volem un polígon que estigui buit, que sigui un polígon fantasma, volem que sigui un polígon a demanda d'empreses del sector. Hi ha un sector en concret, que és el del cítric, que sí o sí, que si et mous hi ha empreses que realment tenen intenció, tindrien intenció o voluntat de poder-se establir. Segona, creació d'un pla de recerca de feina per als més joves. És el que et demana la joventut. La joventut te demana oci, te demana formació, te demana estudis també, però et demana feina. Te demana la joventut i te demana els pares, claro. I això una mica t'hi trobes al carrer tots els dies. La majoria de propostes te venen per aquí. Per això un dels punts nosaltres prioritaris, sí o sí, del nostre, si marquem aquests punts prioritaris del nostre programa electoral, un és l'ocupació, la feina, la indústria i l'empresa. En hi ha accions a fer, sobretot molt destinades a gent jove, joves emprenedors i accions en concret de formació per a quan acaben d'estudiar, este pas de trobar la primera feina que han de fer, com fer-ho, de quina manera, si algú els acompanya, si hi ha algú de l'administració del costat, que en els moments que diuen no trobaré feina, no, quines formes, de quines maneres podem fer tot això, un acompanyament a la gent jove, i això no et garanteix l'èxit, però et garanteix com a mínim que una persona tindrà uns coneixements de com s'hauria de fer tot aquest procés. Tercera, creació d'un espai de coworking per als emprenedors locals. Importantíssim, s'està posant molt de moda, però a part de posar-se de moda són apostes directes dels ajuntaments i de l'administració. Un ajuntament que aposta per l'emprenedoria, aposta per creació de llocs de treball, però no només de llocs de treball per a altres, que també és important, autoocupació. Estem parlant de que quan parles de coworking parles d'autònoms, parles de gent que pot fer feines o treballs com podria estar a casa, però el coworking vol dir treballar en grup, en altres persones que realment se retroalimenten. Tens un arquitecte, tens un dissenyador de pàgines web, tens una altra persona davant que pugui ser arquitecte i entre tots aquesta gent us una feina i l'acabem fent entre les 3 persones, entre les 4. Posar a servei aquests mitjans adequats d'espais ne tenim al nostre municipi públics que podríem utilitzar això, necessitem molt poca cosa. Necessitem taules, necessitem wifis, necessitem impressores i una bona coordinació i sobretot un bon assessorament perquè emprenedors, que a vegades són gent jove, però a vegades no tenen per què ser gent jove, que volen iniciar aquesta primera empresa, no tenen recursos per a llogar segons quins locals i segons quins llocs i amb molt poca quantia puguen tindre aquesta primera posada al món laboral. Quarta, creació d'una oficina d'assessorament i prospecció empresarial local. És important, se fan treballs a nivell comarcal, territorials, però què millor que dins del teu municipi conegues tu quines són les problemàtiques de les teves empreses, problemàtiques i solucions, i el fet de les persones, dels tècnics que realment haurien de portar-la, seria, com aquí diu, l'assessor tècnic de les empreses. Si tenen un problema de finançament, si hi ha un problema de recursos humans, si hi ha un problema de comercialització, d'internacionalització, qualsevol problema que es detecte, quines són les vies adequades. A partir d'aquí és més un tema d'assessorament que d'inversió, és una inversió possiblement en coneixements i intentar
que les empreses del municipi no se'n tanqui cap, que abans de tancar poguessin tindre un bon anàlisi de quines són les problemàtiques i què es podria fer per a poder-se solucionar. Seguim. Cinquena, aplicarem un pla de comunicació i difusió específic per al comerç local, dieu. Doncs això, en el que parlàvem de participació ciutadana, en els nostres fòrums que hem anat fent, la gent, el fòrum comercial que vam fer, vam detectar accions que realment tenen moltíssima raó. El sector del comerç moltes vegades té la necessitat de que es faci difusió dels seus propis comerços, de que realment tinguéssim interrelació entre diferents nuclis, des de les cases, al Canà i al Canà Platja, o sigui que quan tenim gent a les cases que poguéssim fer pujar gent al Canà, que molts no saben ni que realment al Canà hi ha comerços o hi ha un nucli interior i realment el que fa falta és difusió, publicitat. Hi ha moltes formes de fer-ho, des de mapes interactius, des d'aplicacions, des del fet d'una bona difusió a nivell de mitjans de comunicació, per què no? Avui en dia tots anem al mòbil i tu necessites tindre quina és la sabateria que tens més a prop, quina és la llibreria que està, i realment que tingués una bona manera de fer-ho, donar a conèixer el nostre comerç local. Sisena, apostareu per la cooperació públic-privada en projectes estratègics per al municipi. Ens hem trobat també en empreses, empresaris i gent particulars que ha fet propostes de fer accions i inversions al nostre municipi, s'han trobat moltes vegades en portes tancades o dificultats. I crec que això és un error, el fet de poder fer la cooperació públic-privat, o sigui, qui ha d'invertir, qui ha d'arriscar sempre és el privat, però l'Ajuntament ha de donar facilitats sempre que estiguin dins d'un marc legal. Moltes vegades nosaltres hem analitzat situacions d'empresaris que han volgut tirar el govern i pareix tot bastant correcte. A vegades són les voluntats, són les formes de fer o la intenció de tindre solucions. Nosaltres el que volem això és potenciar-ho moltíssim, que si algú té una visió estratègica de muntar alguna cosa al nostre municipi i que realment allò repercutisca favorablement en tots els ciutadans, doncs, evidentment que els acompanyarem. Setena, realitzar un pla d'accions per potenciar el comerç local. Programa Compra aquí. També ens hem donat compte, i això és una cosa que deu ser històrica ja en el nostre municipi, el fet que la gent pugui anar a comprar molt més fora, sempre tomem fora el que pensem que no ho tenim al municipi, doncs Vinaròs ho tenim a prop i la gent va allí i moltes vegades ens costa més diners que el que tenim al nostre municipi. I el que volíem nosaltres és marcar una acció molt concreta, una acció on l'Ajuntament també col·laborés i ajudés a fer un programa específic, a donar facilitats a la gent o a fer veure a la gent que realment el comprar al nostre municipi li acaba sortint no només més econòmic, és més econòmic, el que fem és repercutir en nosaltres mateixos i que el programa també Compra aquí serveix per a tindre avantatges en la gent del municipi que no tingui la tentació de poder anar a comprar fora si el producte també el tenim aquí. Moltes vegades has d'anar a comprar fora si el producte no el tenim, són coses que pots tindre concretes, però si el tenim que poguéssim posar en valor, que realment Compra aquí és el que ens ajuda també a tots. Vuitena, creació d'un butlletí informatiu periòdic per a les empreses locals. Moltes vegades les empreses tenen desinformació, sí que tenen els seus assessors, que cada un té l'assessoria, la gestoria que li porta tot, però hi ha molta informació d'ajudes, de beneficis, d'alguna cosa que realment, cursos gratuïts que poden haure per Diputació, poden haure per diferents departaments, que realment el fet que l'administració local pugui informar d'una forma en butlletins, estem parlant d'un butlletins digitals, on un cost econòmic és zero, d'una forma que tu t'arriben periòdicament, mensualment, una mica del que ha passat i del que realment ve, si hi ha alguna normativa ha canviat, si alguna cosa beneficia les empreses i realment, moltes vegades, aquesta falta d'informació deixa que la gent no demani una ajuda, no demani una subvenció o coses que realment podrien, nous negocis que s'obrin. Aquesta informació seria important des que l'àrea de dinamització a nivell local ho potenciés. Novena, millorareu la formació professionalitzadora. Sí, pensem que no només és fer formació, fer cursos de tot, sinó és fer-la perquè tu després tinguis alguna titulació que després t'avale davant de l'opció de tindre dues persones a qui triar
que la formació sigui professionalitzadora, perquè això es mira moltíssim en el tema de les empreses a l'hora d'agafar gent en el currículum, un currículum o l'altre, agafeu el que té aquest tipus de formació i pensem que nosaltres la inversió moltes vegades sí que és algo superior, però val la pena fer-la ben feta perquè beneficia a les persones que fa el curs. I desena i última d'aquest apartat, incentivareu l'emprenedoria i creareu els premis d'emprenedoria local. És un tema que parlàvem abans de joves emprenedors i parlàvem d'això. El conjunt d'emprenedoria te dona moltes avantatges perquè incentives a que la gent tingui aquesta iniciativa pròpia. El fet de crear uns premis d'emprenedoria és només l'excusa de que realment tingués detrás un col·lectiu de gent que tingui ganes d'emprendre, lligat en coworking, lligat en accions que realment en dimensió econòmica podríem fer. No és pels premis i per la quantia que es pugui donar o realment el que és el premi en si, és tot el que generaria el fet de poder organitzar alguna cosa a nivell local. S'organitza a nivell territorial, provincial, però un premi d'emprenedoria local. Podries trobar moltes idees i molts projectes que són factibles a l'hora de portar-los a la pràctica. Ensenyament. Una macroàrea, punts. Primer, ajuts per la compra del material escolar per als alumnes de tots els centres educatius públics del municipi. Creiem que s'està fent en altres municipis també el fet d'ajudar no en llibres sinó en material, perquè aquí l'Ajuntament d'Alcanar s'està ajudant en llibres actualment, però que també és una ajuda que està donant el Consell Comarcal del Montsià. En aquest sentit, nosaltres pensàvem que és bo que si hi ha una administració donant unes ajudes en llibres, l'administració local pugui tindre com a molt l'apartat de l'aposta en altres ajudes que no solapen i siguin les mateixes. Nosaltres, un dels fonaments de fer aquesta ajuda a nivell de material és perquè el fet de fer una aposta important pel tema d'ensenyament. La millor aposta que pots fer és ajudar a les persones que han d'anar allí. Dificultat econòmica per un costat, sí que després hi haurà uns escalats i uns baremos, com se fa en qualsevol ajuda que hagués de fer, en la forma de quins paràmetres són, però el més important de tot és el fet de que no dupliquéssim si hi ha unes ajudes en altra administració, que nosaltres tinguem ajudes en altre apartat. També hi ha algun col·legi, les cases, que de llibres possiblement no utilitza tant, utilitza també material, i per això sabem que material l'utilitzem tot. I estem parlant que aquí seria a tots els col·legis. Segon, dotar de nous ajuts per al transport per a tots aquells jovens que s'han de desplaçar per realitzar estudis postobligatoris. Això era una demanda, una petició que també va haure més de pares i mares en concret, el fet de dir, ostres, que els meus xiquets quan acaben d'aquí se'n van a Barcelona, se'n van a estudiar aquí, se'n van a estudiar allà, i el fet de l'ajuda, moltes vegades, que pot ser simbòlica, perquè la quantia general que és el que tu pots arribar a donar és una quantia molt simbòlica, però si alguna aposta es pot fer, això no és tant pels diners que tu pots donar, sinó per la intenció que tu tens en això, el fet d'ajudar a que se continuï fent aquesta labor d'estudis fora, i si la teva ajuda és un percentatge molt petitet en el que és la total, és la intenció que tu tens en que ajudes a la gent que vagi a estudiar fora. Tercer, impulsar la creació d'una EPA, Escola de Persones Adultes. Funciona a diferents municipis i creiem que per què no hem de tindre una escola d'adults en aquest sentit i que tampoc el procés de creació no és complicat. Si tens demanda, si hi ha gent que realment això ho vol, com ens ha mostrat que sí que seria interessant per tindre-ho al nostre municipi pels habitants que tenim i per les infraestructures que ja tenim, nosaltres tiraríem endavant aquest projecte. Estem parlant que no hi ha quantia econòmica o molt poca quantia econòmica el fet de poder tindre una escola d'adults. Quart, mantenir i millorar el suport econòmic a les famílies amb fills d'entre 0 i 3 anys. Ja hi ha ajudes en aquests moments. Nosaltres el que volem marcar aquí és si fem aposta en preescolar i escolar, en aquest sentit, inclús gent que vagi fora, el fet de mantenir les ajudes que estan donant en aquest sentit, i si en alguna en concret se pot millorar, millorar-se. Pensem que estem parlant de sempre el procés educatiu que qualsevol país del nord d'Europa molt més avançats el que fan apostes que inverteixen diners realment és en l'educació dels fills en aquest sentit. Cinquè, impulsar la posada en marxa d'un banc de llibres.
Està funcionant i no està funcionant. S'està com a creat però no acaba de funcionar, normatives que canvien, possiblement és complicat i posem la paraula impulsar perquè realment seria interessant trobar una fórmula de que se pogués establir este banc de llibres. Evidentment que podria donar-se també una ajuda important per a les famílies el fet de que cada any no haguessin de comprar els llibres i que realment tinguessin continuïtat el fet de poder anar usant els llibres d'uns als altres. La paraula impulsar vol dir que en aquests moments com si està en stand-by, està parat, la intenció possiblement de fer-se, però no acaba de tirar endavant. Sisena, programació anual de cicles de xerrades per a alumnes, professors i pares sobre temes relacionats amb l'educació de xiquets i joves. Pensem que també era una forma d'englobar tot el que envolta l'apartat educatiu, des de professors, pares, alumnes, com marques aquí, el fet de tindre trobades i intercanvi d'experiències, sobretot. Moltes vegades és important que hi hagi diferents punts de vista, però que no és el mateix des del punt de vista que es veu des d'un professor, o que la mateixa situació la veu un alumne o la veu un pare. I el fet de xerrades, col·loquis, fent ponències, en gent que realment ens dona un punt de pedagogia en segons quines coses o problemàtiques que realment puguem tindre als centres educatius, traslladar-les a buscar solucions i, per què no, buscar-les conjuntament. Setena, impulsar nous espais per a entitats que treballen amb infants i joves. És important, tenim demandes de col·lectius, entitats, que realment en aquests moments se troben desplaçats o sense ubicació i creiem nosaltres que des de l'Ajuntament col·lectius que són massius, que fan molta labor al nostre municipi treballant en infants, en diferents edats i inclús altres col·lectius que hi ha, que possiblement no tindran tanta quantia de nois i noies però utilitzen lleure i fan algunes activitats extraescolars, hauríem de tindre molta més sensibilitat en poder-los reubicar, ubicar, trobar un espai, buscar una solució perquè tinguin cabuda, perquè si no realment aquestes entitats que fan un gran esforç humà s'acaben perdent o s'acaben desanimant i realment és una llàstima perquè això costa moltíssim crear-se i costa molt poc destruir-se. Canviem una altra de les macroàrees, esports. Punt número 1, creació d'un patronat d'esports local. Diguem-li patronat d'esports, diguem-li consell d'esports, volem dir qualsevol figura, que parlàvem abans, si m'ho donem compte, ho hem parlat en gent gran, doncs això, el mateix que parlàvem en poder tindre una figura on estiguessin representades, tinguem veu, totes les entitats, totes les associacions, que hi hagi una única veu entre totes, se solucionen aquests conflictes que hi ha moltes vegades d'horaris, d'instal·lacions, inclús la mateixa informació que no arriba per molts de costats, únicament un regidor d'esports o regidora i ha d'anar parlant amb tothom. D'aquesta forma, el fet que creïs un patronat d'esports, moltes vegades diuen que els patronats són per a municipis molt, molt grans. Bueno, tot depèn. Un patronat d'esports, si té una bona estructura i està molt ben coordinat, té molta agilitat en treballar a l'administració. Segona, posada en pràctica del Pla d'Activitat Física d'Esport i Salut, PAFES, disposant de professionals de la salut i de l'esport per aconsellar en la pràctica de l'activitat física. Això era algo que posar-se quasi que tenia un sentit preventiu a moltes coses. El fet de tindre aquest assessorament abans de fer pràctiques d'esports, com evitar moltes vegades lesions, ens evitem també problemes de salut, que no ens farien falta, i moltes vegades és al contrari. Ens passa el problema i després anem a informar-nos, a tindre aquestes xerrades, a tindre... Nosaltres el que buscàvem és això, un apartat molt preventiu de xerrades, per què no? Problemes de cor, lesions musculars, qualsevol tipus de la gent que vol començar a fer esport i no n'ha fet mai, hi ha moltíssimes coses que realment podríem posar com a base abans de començar a practicar esports o donar assessoraments a gent que no està practicant ja. Tercer punt, aprofitar els camins i senders del municipi per crear rutes saludables per a tots els nivells d'edat. Ja ho tenim. Tenim rutes, tenim senderes, tenim muntanya, vistes espectaculars, per què no aprofitar-ho? A nivell d'esport, podríem dir esport, i al mateix temps és turisme, és lleure, és família, és benestar, és tot. Però posar-ho en ordre, hi ha coses que estan fetes, però s'hauria de potenciar molt més, s'hauria de donar, per què no,
una difusió molt més important, s'hauria de vendre el producte, que realment tenim això, i hi ha gent que avui en dia ho compra. La gent que tenim família, tenim xiquets i moltes vegades busquen el cap de setmana per anar al camp, per anar a les muntanyes, per anar a les senderes, per fer una caminata, per agafar la motxileta. Bueno, és això, és posar-ho, que sí que sabem que està, però no està ordenat. Quart, cobriment lateral de les pistes poliesportives de les cases i aplicació del reglament que en regula l'ús. Aquí hi ha dues coses. Una està dins d'esports, però creiem que és un equipament que ara, tal com està, té molt poca utilitat. La inversió és molt gran, la que s'ha fet fins ara, i no té utilitat. Per què? Doncs perquè sí que està cobert, però no es fa activitat d'esports, diria que a l'hivern quasi gens, perquè no es pot estar. Els xiquets que han de fer alguna activitat extraescolar o alguna cosa així han d'anar a la llar de jubilats o d'anar a un altre lloc que no és viable, perquè fa fred, perquè fa mal temps, perquè els pares creuen que és veritat, que els xiquets allí en el temps que fa no és l'adequat, i ara s'ha fet lo molt i queda, però si no es fa això realment no hi ha una utilitat. I després una altra doble funcionalitat que creiem que és per a utilitzar molt més aquest equipament, no només per a esports, qualsevol activitats, com un centre cívic, si vols dir-li, a les cases, tindríem aquesta doble funció, ho aprofitaríem per esports, però com un centre cívic, per a carnestoltes, per a, no sé, per a la castanyada, coses que es facin puntualment en algun lloc que necessites espai, que es pogués fer allí. El compliment del reglament de l'ús és perquè si tenim reglaments i no es complixin és com si no els tinguéssim. Llavors és molt important que si tenim un reglament que es complisca. Si ha d'estar obert, si ha d'estar tancat, qui obri, qui tanca, qui pot tindre clau, qui no, que la gent no tingués que saltar per la valla perquè els horaris que volen jugar està tancat. El reglament d'ús és per complir-se. Cinquè, millora i remodelació de les instal·lacions esportives de la Fanecada. Creiem que tenim molt d'espai per acabar de millorar a poc. Tenim instal·lacions fetes, com és la pista adosada lateral del camp de futbol, no està en condicions, s'utilitza quan s'utilitza i com s'utilitza, i crec jo que en aquestes problemàtiques que tenim moltes vegades d'horaris, de que les entitats se solapen els horaris, no tenen prou espais, però bueno, el fet de tindre una instal·lació que s'haurà de fer, s'hauria de tornar a posar la il·luminació adequada, s'hauria de tindre un previ manteniment a que allò estigués correcte, i de fet també hi ha espai des del camp de terra, un espai annex al camp de terra, que és una zona on podries fer un complex esportiu complet, i la idea és aquesta. Sempre estem parlant d'un procés, no té per què fer-se ni en un any, ni en dos, ni en tres, és un procés d'anar consolidant una zona esportiva com és la Fanecada, i que sobretot el que tinguéssim ho tinguéssim bé. Sisè, creació de nous espais de bioparc per a la pràctica de gimnàstica a l'aire lliure. Bé, creiem que també és una cosa que no és nova, que s'està fent cada vegada a més municipis, el fet d'establir aquestes zones de lleure lliures, si vols dir-li així, que pot anar qui vulgui, quan sigui, a qualsevol hora del dia i qualsevol persona sense tindre que anar a un gimnàs o anar a algun lloc que hagués de pagar, per dir-te alguna cosa. I a part, el tema de tindre-ho a l'aire lliure. Per nosaltres és molt important. Creiem que tenim espais aquí al nostre municipi importants per poder fer aquest tipus de parcs o de bioparcs per a l'aire lliure, i tampoc no és un gran cost econòmic el que et dona. Aquest joc et dona molta gent que realment no pot practicar esports federat o en una entitat o una associació, en lliure te donaria aquest avantatge a poder-se. I setena, creació d'un espai web per promoure l'esport local. És importantíssim, és tan important com el patronat. L'espai web és algo que hauria la ferramenta que hauria d'englobar la guia de les entitats, una cosa que fa falta, quines entitats tenim al municipi, qui són els seus presidents, en qui em puc contactar si em vull practicar algun esport, quants associats tenen, quins horaris tenen d'entrenaments, en qui m'ho he de parlar si em vull tindre... O sigui, una guia local seria una única part dins de l'espai web. L'espai web, quina agenda tenim d'esports. Jo que sé que fan este cap de setmana. O sigui, un lloc on la gent aniria directament i sabria posar avui, dissabte a tal hora tenim això, demà diumenge a tal hora juguen els cadets, això és molt important. Governació. Punt primer. Permetre l'aparcament regulat davant dels guals propis.
Bé, és una de les peticions també de molta ciutadania, del qual també s'alliberarien moltíssims llocs d'aparcament. Si n'hi ha entre 900 i un miler de guals al nostre municipi, seria una forma de crear pàrquings sense haver-los de crear físicament. És un tema que està regulat també per llei, però altres municipis d'aquí al nostre territori ho fan. Hauríem de mirar l'encaix legal que hi ha, mitjançant l'ordenança municipal, de poder aconseguir que això sigui així. Alliberaria moltíssim el tema dels aparcaments, però també ajudaríem inclús al mateix comerç, en situacions en llocs que has d'aparcar molt a llum per a poder anar a comprar també, i que únicament se pogués aparcar, clar, evidentment, el propietari del gual. Punt 2. Reordenar i millorar el trànsit a l'àrea escolar. La majoria de pares i mares que es va a les escoles ho diuen moltíssim, el fet de trobar una fórmula, una manera adequada, una regulació de que en les normatives que es pugui ser molt més àgil, adequat, i que no hi hagi aquests embusos que hi ha, i ja no et dic en quan plou i fa mal temps, que llavors ja és un caos sí o sí. Punt 3. Restringir el trànsit rodat en determinats carrers en períodes concrets com ara festius, caps de setmana i estiu. Bueno, això estem enfocat en necessitats concretes, si realment, en aquest cas, el sector o en aquest apartat pot ser més l'apartat comercial o alguna zona en concret que vulguis preservar l'encant del casc antic o alguna cosa molt concreta, i també pensant en l'apartat de les cases, el fet del Trafalgar, de donar-li en temporades, no temporades, si hores en concret, dies en concret, sempre i quan la gent d'allí ho veigués positiu, evidentment. Quart punt. Ampliar la plantilla del cos de la policia local. Crec que és importantíssim. L'apartat de seguretat, que la plantilla actualment no li sobra res, i en aquest sentit creiem que s'ha de fer un esforç, sempre i quan sigui possible, i també des del mateix cost ho veiem adequat. Nosaltres pensem que seria una bona proposta d'augmentar, augmentar, cobrir places, el que es pugui fer en el sentit que tindré més efectius d'agents. I seguint el mateix tema, el punt 5, ampliar la plantilla del personal de la policia local de manera periòdica als mesos d'estiu. Pensem que multipliquem a les cases l'afluència, tenim mesos molt concrets, la setmana inclús de festes tothom va a tope, i llavors la intenció seria d'això, de poder-se fer, si pogués ser sempre periòdic molt millor, però intensificar els mesos que tenim més afluència. L'apartat turístic és normal, que tenim a les cases i al Camp de Platja. 6è, ampliar el cos de voluntaris municipals de protecció civil i subvencionar-los la formació necessària. Fa poc se va crear este col·lectiu, el qual crec que és una bona notícia pel municipi, perquè l'apartat de protecció civil són gent que voluntàriament fa ajuda en actes, festius, culturals i en reordenació de moltes accions que alliberen també la policia local en aquest sentit, i crec que s'han de ficar els mitjans adequats i pertinents per part de l'administració per ajudar que aquest col·lectiu pugui créixer. 7è, dotar de més llum els pàrquings existents. Sí, creiem que és una de les coses que si tenim pàrquings públics han d'estar en òptimes condicions. Moltes vegades el fet d'anar de nit a aparcar o si no és adequat perquè a nivell de seguretat, a nivell de que puguin haver robatoris, veiem que els últims mesos també al Canà hi ha hagut actes també vandàlics, com molt més il·luminat puguen estar, millor. També pensem en les cases que també a l'estiu se doten de pàrquings puntuals per a la temporada d'estiu que no estan gens il·luminats, sense cap tipus d'il·luminació, i també és un perill més que res perquè no té una seguretat. Seguint el mateix, el punt 8è, crear nous pàrquings públics al Canà de les Cases. És important, ens fa falta. És una acció que complementa l'apartat dels guals, que possiblement tenint aquesta acció dels guals no faria falta tant d'aparcament, seria molt més concret, però no tenint aquesta acció actualment fan falta molts de llocs d'aparcament, i diria que al Canà i a les cases. A les cases durant l'any seria suficient, i en la temporada d'estiu sí o sí fan falta llocs d'aparcament regulats i que estiguen en estats òptims. I última d'aquest apartat, 9è, revisar els semàfors del municipi agilitzant el pas per als peatons.
Bueno, és una acció molt concreta que si vas a dir-li, no és una acció ni de molta dotació econòmica ni res, únicament és una dotació de sentit comú i criteri de reordenar els pocs semàfors que tenim al nostre municipi, tot i que puguen dependre de Diputació el que és el tema de la ronda, però que l'administració local tingui un criteri de com és correcte poder tindre els espais on hi ha aquests semàfors al nostre municipi. Hisenda i gestió administrativa. Punt 1. Reducció de les retribucions dels càrrecs electes, sous i assistències en un 15%. Bueno, és una proposta que nosaltres ja la vam fer. L'hem anat fent els pressupostos que s'han anat aprovant d'estos últims i no s'ha aprovat, evidentment, i la tornem a portar com a programa electoral. Pensem que ja no és només el percentatge l'important, sinó és l'acció i posem el mateix percentatge que vam posar en aquell moment, un 15% de totes les retribucions, sous, siguin assistències, siguin dedicacions, inclús aquí afegiria, no sé si queda tot especificat, el fet de l'aportació a grups municipals. Estem parlant que aquest 15% durant tot l'any és una quantia molt, molt alta, més de 50.000 euros, que el municipi podria destinar en diferents accions molt més prioritàries en aquest sentit. Segon punt, creació de la regidoria de les cases. És seria com el de caça que parlàvem abans, seria tornar a donar èmfasis en aquesta regidoria de les cases. Creiem important i creiem que també és algo que ens donaria com el patronat que parlàvem abans, o sigui, una figura de regidoria que ens doni connexió en l'Ajuntament, quines problemàtiques hi ha allí, quines són les solucions, com s'haurien de fer les coses, de quina manera, que sigui un nucli que tingui la seva regidoria pròpia. I això vol dir que el que et dona és l'avantatge de que l'administració tingui més facilitat en poder gestionar un nucli com són les cases. Aplicació dels pressupostos participatius. Ja ho hem fet i vam dir que ho faríem des de l'oposició i ho faríem des del govern. Marcar un reglament de participació ciutadana, un reglament de pressupostos participatius on la gent pugui, en una part parcial del pressupost, en accions en concret, en inversions, en el que sigui, pugui participar en què troba que ens podem gastar els diners que tots els contribuents posem a l'Ajuntament o paguem a l'Ajuntament. Publicació del pressupost municipal complet i de les liquidacions de manera clara i senzilla. És una que la gent també no es preocupa, perquè dius, no, és que això a mi per a què m'interessa? Però bueno, són els diners que ens gastem durant tot un any, i com els gastem, de quina manera, i crec que és una acció ja no només de transparència i de voluntat, sinó és una cosa obligada. Cinquè, publicació del procés de contractació de personal municipal. També, són processos de transparència, podríem parlar, són punts de, en definitiva, tots aquests punts estem parlant de transparència en tot el que faci l'Ajuntament i els ciutadans. Evidentment que els grups municipals, però molt més en els ciutadans, cosa que ara en aquests moments no s'està executant. Punt sisè, publicació de la retribució anual dels càrrecs electes. De tots, en el que cobren, dietes, quilometratges, tot, no a mitges tintes, sense comptar les juntes de govern, comptant-les, no, que quedi molt clar que la gent sàpiga realment que cobrem tots els càrrecs electes de l'Ajuntament. Modificació del web de l'Ajuntament, incloure, en aquest cas, l'àrea d'Hisenda. Una àrea importantíssima que ha d'estar sí o sí a qualsevol web d'un ajuntament explicant, donant comptes, sent transparent i que el ciutadà pugui des d'allí saber com està en qualsevol moment l'Ajuntament. Joventut, punt 1. Punt primer, crear el carnet jove local. Creiem que serà una forma, una excusa, una ferramenta perquè realment poguéssim des d'allí marcar accions perquè la gent jove se'n pugui beneficiar. Aquí, a partir d'aquí, creiem nosaltres que també és una de les coses que potser en un inici se veu com algo com un joc, tinc un carnet jove, però després se li poden donar moltes aplicacions relacionades amb l'activitat que té el dia a dia a l'Ajuntament. Facilitats, descomptes, ara venen festes, hi ha un concert, hi ha una entrada a qualsevol acte, el fet de tindre això, que el jove, per ser jove, el tinguéssim al poble, al municipi, que no se'n vagi a un altre lloc, que tingui ganes de participar en les coses que es fan al municipi i temporalment, pot ser també relacionat amb el que parlàvem abans de comprar aquí, puguen tindre, el programa de comerç, puguen tindre interrelació entre la gent jove, tingui un temps, en segons què, uns
unes facilitats. Habilitar nous espais i condicionar els existents per a la pràctica lliure d'esports. Bàsica. Parlàvem abans de que la gent no té per què estar una entitat, una associació, que necessita fer esport a les 11 de la nit perquè treballa, perquè estudia, pel que sigui, i sobretot la gent jove, que també el fet dels estudis, el fet dels horaris van a deshoraris i que tinguin aquesta facilitat d'esports. Podem dir-li qualsevol equipament que doni, hem parlat que pugui ser d'esportiu, però també podria ser de lleure, que tingui cabuda tota la gent jove. Podem parlar d'un similar al que s'ha fet al Mirador, el qual nosaltres ja té una demanda important a fer alguna cosa al Mirador, zona esportiva i lúdica, poder-se crear en altres zones del municipi. Punt tercer, realitzar programes per a facilitar l'accés dels joves a la primera feina i donar suport als joves emprenedors. Va molt lligat en l'àrea de dinamització econòmica. Allí teníem aposta per la joventut en el treball, l'ocupació, i això és exactament reafirmar que en els joves nosaltres apostem per l'ocupació i per la trobada de feina, evidentment. Punt quart, impulsar i fomentar la comissió de joventut. Necessitem un consell de joventut que funcioni. N'hi ha un, o crec que se'n va crear un, però no ha acabat funcionant quasi gens, i en aquests moments no té cap sentit tindre alguna cosa que no funcioni. S'ha d'impulsar, s'ha de posar aquesta estructura i que realment hi hagi un interlocutor entre tota la joventut, no només sigui un col·lectiu de joventut perquè siguin aquells que em porto millor, els coneixo més, i hi ha una resta de joventut que no té participació en les decisions de joventut al nostre municipi. Cinquè, promocionar els locals i activitats d'oci les tardes dels caps de setmana. Pensem que per a la gent jove no se'n vagi fora i hagi de buscar altres alternatives, o realment no faci res, o es quedi a casa, o vagi per aquests carrers, hem de generar activitat. Que millor que podem generar activitat pròpia des de l'Ajuntament, però també podem tindre aquestes col·laboracions en activitats en el sector privat, en els locals que ja tenim d'oci d'aquí al nostre municipi, buscar fórmules perquè realment tinguéssim activitat d'oci per a la gent jove i no tingui que pensar si se n'ha d'anar cap aquí o cap allà. Els pares també dormiran molt més tranquils. Sisè, crear la setmana jove. Era una forma de visualitzar que realment, per què no, hi ha una setmana cultural, hi ha setmanes esportives, hi ha setmanes de diferents àmbits, i la setmana jove ens podria donar una alternativa a que hauríem de buscar quan tots els joves estan aquí, que és possiblement quan acaben d'estudiar, evidentment, i ens imaginem nosaltres, quan buscàvem aquesta acció, el fet de donar transversalitat a la cultura, a l'oci, però també a l'esport, com també a la formació, una setmana que sigui destinada als joves sí o sí, de tot el municipi, tenint en compte que tenim 3 nuclis diferenciats i moltes vegades desconeixem el que tenim a 3 nuclis. I setè i últim d'aquesta macroàrea, creació de l'espai web de joventut. El mateix apartat que parlàvem d'Hisenda o parlàvem d'esports, fer un espai on la gent jove des d'allí pogués tindre la informació adequada, què és el que es fa no només al Canà, que es fa pel territori, vinculant a borsa de treball, i així com una borsa de treball jove, que la gent pogués penjar allí qualsevol propostes de treball, de feina, oferir intercanvis, oferir col·laboracions, no sé, algo que sigui un espai on els joves se sentiguen avui en dia a les xarxes socials, tal com està tot, vincular un espai que se sentiguen propi, però que sigui des de l'administració. I la gran macroàrea última, que no per última menys important, al contrari diria jo, urbanisme, obres públiques i serveis. Punt primer, dotació del municipi d'una zona d'aparcaments de camions que inclogui una bàscula. Nosaltres vam tindre alguna inquietud d'algunes persones en concret i vam mirar si realment això era una problemàtica o no ho era. I tenim una problemàtica perquè molta gent d'aquí va aparcar a altres municipis, inclús a Amposta mateix. Molta gent d'aquí se'n va a pesar a Vinaròs, o moltes vegades ha d'anar a pesar o demanar favors a la mateixa cooperativa, i pensàvem que a part d'això el que donàvem nosaltres aquí al municipi, això pot ser públic, pot ser privat i pot ser una col·laboració públic-privat, no especifiquem que realment hagi d'assumir-se només per l'Ajuntament, sinó que hi hagi empreses que estiguin destinades a poder donar serveis i que es pugui fer. I després descongestaríem moltíssim l'apartat de la ronda, que la ronda de circunvalació que tenim, l'aparcament de camions, moltes vegades camions que no són, i trailers que no són del municipi,
puguen ser de gent de fora que ve per acá i que puguen dificultar la visibilitat de molts de cotxes i podríem tindre aquestes problemàtiques que solucionaríem fent-ho així. Punt 2. Creació i promoció d'un programa d'industrialització municipal. Campets Martinenca. És el que parlàvem abans. La tenim posada aquí pel sentit que aquí definim molt més l'apartat d'industrial sí o sí d'estos dos polígons que històricament han anat a tots els programes electorals de tots els partits polítics i que a dia d'avui no estan executats. I el que parlem aquí és de definir molt bé quina seria l'aposta important, tot i que els campets sí o sí hi ha dotacions econòmiques per a comprar terrenys, ja està molt consolidat per poder-se executar, però s'hauria de marcar el que dèiem abans, saber quina finalitat se li dona a cada un dels polígons. Punt 3. Millora i manteniment dels carrers més tradicionals del municipi. Parlem de la zona casc antic, possiblement, igual pugui ser l'Alcanar com pugui ser de les cases en aquesta visió, i poder a poc tindre un nucli antic en l'essència de casc antic, però en una viabilitat de pas, de vianants i, per què no, donar-li un atractiu turístic molt més adequat del que pot tindre en aquests moments. Punt 4. Millora de l'accés a les cases d'Alcanar i Alcanar Platja. Els accessos diria que són els tres nuclis que no són massa vistosos, la imatge, entres als nuclis i realment no et dona una visió de realment estic al Alcanar, he arribat a les cases, estic a Alcanar Platja, si vens de la Ràpita i entres a Alcanar Platja te'n dones compte perquè tens les herbes així d'altes, no per res més, no tens una visió de les entrades dels municipis que siguin adequades. I també pensem molt també l'entrada, per exemple, igual des de l'àngol aquí a Alcanar, a part de les llums, funcionen únicament les 6 últimes faroles i n'hi ha 35 o 40 més i pareix que quan has arribat llavors tens allà la rotonda, les cases des de Conill hasta baix, fins que no arribes al carrer Trafalgar, tens unes sèries de 25 centímetres, no tens una entrada adequada a un nucli com pugui ser les cases, que vols ser un nucli obert al turisme i al mar. Punt 5. Urbanització dels carrers Jaume I, 11 de setembre i prolongació de l'alcalde Sant Martí. Jo penso que també és com el polígon industrial, és una acció que tots els grups polítics ho tiren endavant, però no sé, per dir aquestes últimes legislatures, el mateix equip de govern tampoc no ha sigut capaç de tirar endavant cap d'estos carrers. Pensem que són prioritaris sí o sí. No coneixo cap municipi, ja no et dic d'estos habitants, cap municipi que al centre del municipi tinguéssim un camí de terra. No, estem parlant possiblement del Jaume I, en tenim el pavelló, hi ha molta activitat esportiva tots els caps de setmana, ara són festes de maig, estan allí les atraccions infantils i que no plogue, perquè si no és allò d'allí entre els clots, entre desterra, no entenem per què este carrer, el Jaume I, que també és molt transitat, al costat del col·legi, i després una cosa que és molt prioritària és l'alcalde Sant Martí, que des de la ronda del Remei hasta el complex de la Fanecada, allò és una aventura cada dia, no passa res perquè Déu no vol, vull dir, cruzar-se cotxes, xiquets, bicicletes, a peu, tractors, va tot a l'ample i en un espai que no és l'adequat. Pensem que això són vies no només per donar imatges, sinó per a regular-ho. 6. Urbanització de la connexió, pujada del Mirador, carrer Sant Carles. Pensem que també és una de les accions difícils a fer, possiblement. S'haurien de fer unes gestions adequades per a poder connectar on li donaríem molta entrada i sortida molt més fàcil del que realment ara tens per a poder arribar al mirador des del carrer Sant Carles. I d'esta forma, si una via molt més directa, on podríem anar directament a la rotonda que aniria directament del cementeri i el mirador, i pensem que això és qüestió, si són qüestió de gestions, són qüestions de fer unes gestions adequades o desencallar la problemàtica que pugui haver. 7. Intensificar les tasques de neteja de carrers i espais públics i millorar el manteniment de les infraestructures. És una cosa que la gent ho demana moltíssim, el fet de tindre un manteniment adequat de tot el municipi en general. Ja et parlo de les cases, te parlo d'Alcanar i no em parles de l'Alcanar Platja. El dia a dia, la imatge, el manteniment, el fet de tindre els equipaments adequats, no podem tindre un auditori com el tenim en l'estat que està, ens ve gent des de fora a actuar i la façana,
l'interior, no sé, les cortines, els seients, vull dir, la imatge, això tindre el manteniment adequat del nostre municipi i si volem tindre un turisme també de qualitat necessitem imatge també al carrer. 8è, impulsar de forma definitiva l'inici del projecte Passeig Costa Nord. Bueno, és un projecte parat, un projecte que tenia una dotació econòmica per a expropiacions, van passar aquestes quanties per a altres expropiacions com podia ser el polígon industrial i allí està parat, joc parat. Creiem que li donaria molt d'impuls turístic a les cases, li donaria molta més alternativa i és un projecte ambiciós però al mateix temps que ha d'haver voluntat política local per a tirar-se endavant. 9a, remodelar l'antiga Nacional 340 al seu pas per Alcanar Platja, un vial de circulació de vehicles, un carril bici i una zona peatonal. Nosaltres anem a fer una aposta que crec jo important i que com a mínim tindrem cobertes unes necessitats bàsiques. Qualsevol persona que passegi o que vagi en cotxe a l'estiu des d'Alcanar a la Ràpita per Alcanar Platja veurà que és un pas continu de gent corrent, en bicicleta, en xiquets, que cruzen, que van a la platja, que passegen únicament per passejar, que fan esport, i allò no deixa de ser la Nacional 340 que hi havia en aquell moment. La reconvertirem no en un passeig, perquè únicament la inversió és una inversió mínima, però anem a reordenar el fet que tinguéssim un bon carril bici, un carril peatonal, que tinguéssim punts d'il·luminació, punts de delimitació, el que són vehicles i el que són peatons en aquest sentit, i que durant tot l'any la gent que realment vulgui utilitzar tots aquests quilòmetres que tenim de passeig no utilitzat, passeig carretera diríem, volem fer un passeig, algun banc a certes distàncies i volem donar-li vida a un passeig interior, si vols dir-ho així, interior molt a prop de la costa. Punt 10è, creació d'espais pipicant a cadascun dels 3 nuclis urbans que formen el nostre municipi. Tenim un problema important de la gent, parlàvem abans de manteniment, de neteja, del fet de les seues necessitats que fan els animals, igual els gossos com els gats, animals de companyia. Reordenem-ho, donem-los aquest espai important que us fa falta a la majoria de propietaris d'homes, que si tinguéssim un lloc on anar a fer les necessitats, nosaltres els deixaríem allí, els portaríem. Però no és només tindre l'Alcanar, s'ha de tindre l'Alcanar, s'han de dir les cases i s'ha de tindre l'Alcanar Platja. De fet, que ho tindríem tot molt més regulat i guanyaríem 2 coses. Una, el fet que els propietaris tinguin aquest espai per poder estar, i una altra és que el manteniment del municipi, en teoria, tindríem la possibilitat que estés molt més net. I últim punt, però important, del programa, revisió del POUM. El pla general, en aquest sentit, és el pla d'ordenació municipal, és el més important que crec que hi ha un ajuntament, és el que et marca les línies estratègiques, el que et diu el full de ruta, el que et diu què és important i no fer, i si ara des de l'any 97 és l'últim, des que va fer el pla general, estem parlant que per a fer un pla general s'ha de fer molt ben fet, perquè si hem de passar 20 anys més, o quasi 20 anys més, s'ha de fer molt ben fet, s'han de pensar a 20 anys vista, en aquest sentit, i aquí es demarquen el fet de com voldrà ser l'Alcanar, les cases i l'Alcanar Platja del futur, i en això hem d'estar tots d'acord, no només els polítics, sinó tota la ciutadania, de marcar full de ruta de què volem ser de grans en aquest sentit en el pla general. Més val que costi un temps més, però que quan se faci en un consens polític i de tots els ciutadans. Cultura i patrimoni. Ivan, primer punt, adequació acústica del centre cívic per millorar la qualitat de les actuacions que s'hi realitzen. Bé, de fet, aquest punt marca molt en les línies que nosaltres busquem generals, que és el fet d'aprofitar al màxim possible els equipaments que ja tenim existents per no caler fer nous equipaments. I creiem que el centre cívic és un dels equipaments que es pot reaprofitar molt més i que realment han pogut veure en diferents actuacions i actes que realment l'espai és un espai gran, és un espai on se poden fer diferents actes, però que té unes mancances importants, i aquestes mancances en aquest punt crec que les podem cobrir. Són demandes de diferents col·lectius, sobretot l'apartat de les bandes, però també en l'apartat de festes ens hi trobem molt quan portem actuacions d'orquestres o a cantar corals, i això és molt important. Nosaltres el que anem a fer és buscar aconseguir que el centre cívic acústicament sigui un bon equipament. I crec que és una de les coses importantíssimes. En aquests moments ara se fan actuacions de tot, per l'espai, per la capacitat que tenim, però que acústicament pots parlar en qualsevol
entès en música i realment el fet que estigui en l'apartat més de xapa i que és una cosa que rebota molt el so, no tenim qualitat. Sent un municipi de bandes, de música, de qualitat, inclús que podríem treure molt més profit a les qualitats de les festes majors, o ara que hi ha de vindre Raimon, qualsevol artista que vingui lluiria molt més, guanyaríem en qualitat. Segon punt, dotar el centre cívic d'un sistema de seients mòbils per ampliar les seves opcions d'utilització. Això és una cosa que realment hi hem estat pegant moltes voltes, ho hem estat mirant, hem anat a veure equipaments que realment tinguen este ús. Aquí a les Terres de l'Ebre tenim equipaments d'espais cívics que tenen este sistema de seients mòbils, i el que aconseguim en això és el que aconsegueixen tots els altres, és donar-li molt més utilitat i molt més usos. Estem parlant de convertir el centre cívic en un petit auditori, i quan dic petit podria ser gran, en el sentit de que podem convertir un auditori i al cap de 10 minuts tenim tota la pista lliure per a poder fer qualsevol tipus d'activitat. Estem parlant de que la inversió pot ser una inversió gran o petita en funció de l'aprofitament que li traguéssim. Podríem tindre una capacitat, la mateixa que tenim ara, en uns seients en graderia, en una substitució inicial d'un auditori, una capacitat, el que estem parlant, si aquests dies vam tindre capacitats de 1.000 persones assentades, tindríem una gran avantatge, el fet que en una única persona montes i desmontes tot un centre cívic en una capacitat, si no de 1.000 persones, de 600, i poder complementar en cadires supletòries. Però la veritat és que nosaltres hem estat parlant, hem estat mirant en les empreses que realment porten això, i és algo que jo crec que aquí encaixa moltíssim, el fet de tindre aquesta polivalència d'usos, i no és el mateix veure una obra de teatre, un concert de la banda, en un sistema de graderies, on realment estaries quasi dins d'un auditori i en una capacitat molt més gran. L'auditori actual d'ara té una altra actuació a fer i té una capacitat menor, i allí es podria fer unes accions diferents, però, per exemple, el concert de les nostres bandes que tenim aquí al nostre municipi, la capacitat de l'escenari, per exemple, ja no ho és. Allí sí, però no tenim l'apartat acústic obert, ni tenim l'apartat de grada, que li donaria un pes d'auditori, i auditori fins que puguem fer una altra actuació d'un auditori com Déu mana. Punt 3. Millora i condicionament de l'Auditori Municipal José Antonio Valls. Correcte. Tenim aquestes dues demandes. El fet que tinguéssim la possibilitat d'una inversió d'un auditori, estem parlant ara de 5 milions d'euros aproximadament, que s'hauria de fer. Possiblement partits polítics ho portin i ho han portat als seus programes electorals, però sabem que l'apartat econòmic, l'apartat de les ajudes, l'apartat que t'arriben els diners, és difícil i és complicat. Nosaltres no volem prometre el que no tenim. Si arribessin aquestes ajudes i és viable, evidentment el nostre grup tiraria endavant, però en aquests moments el que és real, i volem fer accions reals que poguessin complir, era, per un costat, fer una inversió, com a mínim, d'imatge correcta. L'auditori en aquests moments està en una situació molt deixada en el manteniment, la imatge exterior, ja parlem per l'exterior, parlem per l'interior, que és tema de cortines, tema de seients, tema de banys, tema d'escenari. Jo crec que fa falta una inversió, fa falta posar a punt, perquè ves que res també és una imatge de cara a l'activitat cultural nostra, però quan ens venen a visitar des de fora, qualsevol activitat cultural que tinguéssim, la imatge que donem nostra és bastant deficitària o justeta. Volíem fer una actuació de mantindre correctament la imatge de l'auditori i, per un altre costat, fer una aposta també en unes quanties molt assumibles, si no en un any, en 2 anys, molt assumibles. Primera, en convertir el centre cívic acústicament en un equipament correcte, i segona, en aquesta dotació de grades mòbils que ens donarien una visió de la possibilitat d'auditori gran. Punt 4. Creació i projecció d'un arxiu municipal. Bé, també és una demanda de col·lectius i de gent que sobretot n'entén de la història d'Alcanar, i com tu també saps, el fet de la història també ha de ser una cosa que vagis guardant, que tinguis un espai on poder que sigui la casa de la història d'Alcanar, de les cases i d'Alcanar Platja, i creiem nosaltres que era important. Ara no tens ben bé ubicat on està tota aquesta informació, on la gent pot consultar, tindríem la biblioteca, on hi ha a part de l'hemeroteca, que tindríem aquesta informació. Jo crec que és algo que entre tothom del municipi ha de tindre ganes de poder tindre un espai.
Això s'hauria de veure la fórmula, qui seria el més adequat, si la dependència de l'Ajuntament és l'adequat, si no algun equipament existent, no seria crear un arxiu, seria donar-li un espai a algun equipament que tinguéssim, però que es fes un procés de captació i sobretot d'estructura del que és tota la nostra història. Punt 5. Creació d'un Consell Assessor de Cultura i Patrimoni dotat amb una partida pressupostària pròpia per tal de recuperar, conservar i promocionar el patrimoni cultural local. Importantíssim. Veiem que en aquests últims temps, en aquests anys, hi ha molta gent que ha fet feina, col·lectius, recordo aportacions del Rafal, gent a nivell particular, que han fet aportacions de preservar, de donar en valor el que és el nostre patrimoni. Parlem dels búnkers, parlem dels estretets, parlem de rutes, de coses a descobrir, de coses a potenciar, i pensem que això s'ha de llaure una estructura, una fórmula, un consell assessor que allí estiguin representades les persones més adequades en el tema del patrimoni, preservar el patrimoni també relacionat en cultura, i que des d'allí surtiguen l'interlocutor de l'Ajuntament sigui realment este Consell i que doni les propostes adequades o prioritzar en què es creu millor de realitzar accions. Si no, saps què passa? Que sempre va moltes vegades a criteri només de l'Ajuntament o perquè te deixes portar per comentaris o per demanda a les xarxes socials o per demandes, i crec jo que és una cosa que ha d'estar estructurada. Per què no? Fer una actuació anual i prioritzar, que millor que la gent que n'entén, que seria este Consell de Cultura i Patrimoni. Bé, canviem ara de grup, un grup important. Festes i participació ciutadana. Diu aquí que aposteu per un model de festes participatiu on tingui cabuda tot tipus d'actes. Un dels principals objectius que us plantegeu és que la pròpia gent participi en la tria i organització dels actes festius. Un model fet del poble i per al poble, fent que cadascú senti les festes com a seues, on tothom trobi el seu espai. Un model de festes on la tradició i la cultura del nostre poble es pugui mantenir i conservar per sempre. I per això hi ha una sèrie d'apartats. Primer, creació de la regidoria de participació ciutadana. Bé, més que creació seria recuperar. Crec que també este últim temps se va fer alguna cosa en participació ciutadana, se va intentar començar per part d'algun regidor, però no va tindre continuïtat o no ha tingut continuïtat. Pot ser creació, pot ser posada en marxa d'esta regidoria tan important en aquests moments. Nosaltres basem moltíssim el que és la participació ciutadana, i aquí una cosa tan important com, per exemple, poden ser les festes és també important. I vinculant-la en tot el que sigui la connexió ciutadania, gent del carrer, en Ajuntament. Creiem que serà una de les regidories importants a tindre en compte, serà també una de les regidories que tindrà o vindrà marcada per un reglament propi, on seria, podríem dir, l'apartat defensor del carrer, on dona la veu dins l'Ajuntament, accions que realment demanen a l'Ajuntament, als que estiguen governant, que la ciutadania vol parlar, vol tindre opinió i vol donar la seva. Després les decisions, evidentment, sempre acaben sent de l'Ajuntament, però l'important és que quin és l'altaveu, quin és el fil transmissor que dona veu a la ciutadania perquè pugui prendre decisions. Una regidoria de participació ciutadana en una persona de referència, en aquesta persona que estigui molt al carrer, que capte i que transporte a dins la informació. En l'apartat de festes, ja ho has dit en la introducció, possiblement tothom vol unes festes participatives, tothom vol unes festes que el poble hi participe, però això a vegades no se queda només en la teoria. I la teoria és que se van fent les festes i no sé si s'acaba sent unes festes que a tothom li vagin bé, que tothom participe i vulgui participar. No hi ha res més bonic que participar en alguna cosa que cregues tu que has participat en donar la teva opinió. Llavors nosaltres anem en aquesta línia, el fet de dir si alguna cosa se pot millorar, millorem-ho. Evidentment que totes les coses que funcionen, tota la tradició, estem parlant de bous, estem parlant de coses més tradicionals del nostre municipi, tot això s'ha de conservar i millorar, si es pot millorar. Però tot el que envolta el fet de que participen molts apartats associatius, entitats, nosaltres creiem que la participació ciutadana en aquesta regidoria quedarà molt coberta. Un segon és crear la figura del cap de protocol. Bueno, pot parèixer un capritxo, una tonteria, pot parèixer algo més personal, més gent. Bueno, nosaltres la figura de protocol pensem que no només és per festes, que pensem que és una figura importantíssima,
És una figura que en un municipi com el nostre de quasi 10.000 habitants fa falta a tots els municipis, però n'hi ha que pot ser molt més polivalent en la quantitat d'actes que fem i actes de segons quin nivell també, i sobretot se nota més és a festes. Se troba a faltar moltíssim l'organització, el que estigui tot correcte, les processons, a un acte que ve qualsevol persona en un cert nivell. Aquestes coses serien el que la figura de protocol marcaria. Marcaria com fer les coses, com se fan bé les coses, el fet de les pubilles, que hi ha un perquè de cada cosa, el fet de que, per exemple, no sé, les rebudes a autoritats, de quina manera, el fet del posicionament, és una tonteria, el posicionament no sé, unes festes quinquenals, on van situats els càrrecs. Aquestes festes quinquenals van trobar càrrecs de moltíssim nivell i anaven detrás de tot i els altres anaven pel mig i un per aquí, l'altre per allà. Això veu gent de fora i, per exemple, troba que això són una colla d'amics que van aquí detrás de la processó i avant. No, marquem que realment la imatge és important i persones que realment estudien el tema la imatge i el protocol d'un ajuntament és la imatge exterior que tu transmets i que crec aquí també, com volem nosaltres potenciar molt la imatge del nostre municipi també a l'exterior, primer ens hem de preparar que tinguéssim bona imatge, que la gent parli bé dels representants, estiguin a l'oposició al govern, dels representants de l'Ajuntament d'Alcanar. I tercer punt, incentivar la creació de penyes amb l'objectiu que les festes siguin més participatives i properes a tothom. De fet, això és una que també ens ha arribat, de mateixes penyes i entitats que consideren que tenim un teixit d'entitats i associacions i penyes que realment possiblement hi va haver temps que funcionaven, inclús podria haver més oportunitat de penyes i recuperar una mica això. Com se recupera? Incentivant-les, fent-les que participen, primer en decisions de les accions i segona en donar-los facilitats. Un pressupost de festes el pots gastar com tu cregues, en la mateixa quantia, no cal augmentar quanties ni res, però distribuir que una part d'aquí que es quede a casa, com si diguéssim. Si hem d'organitzar alguna cosa, que ho organitzi la gent de casa, les nostres entitats, les nostres penyes, i com incentives? Així, perquè quan la gent li toca posar diners de la butxaca és complicat, i d'esta forma el que fas tu és que la mateixa gent incentives a que es puguen organitzar part de coses de festes, que no cal subcontractar fora, o has de fer que vinguin, no sé, 1.000 euros donat a una empresa de fora, ne donem 500 i 500 a dos penyes, dues entitats del nostre municipi, i si no surten bé, doncs no surten bé. Però la entitat que sigui molt participativa, perquè aquestes mateixes penyes te portaran a gent, i serà molt més participatiu. I acabarem fent un model de festes de casa. I crec que també això és important. Això no lleva que tinguéssim totes les actuacions que haguéssim de tindre sense cap tipus de problema, perquè hi ha una part important, un percentatge important de les festes que sigui, com no, de gent del mateix municipi. Bé, canviem d'àrea i anem a una macroàrea també importantíssima, turisme. Primer punt de l'apartat és creació de l'àrea de manteniment, servei i imatge municipal. Oferir una bona imatge és essencial per assegurar el turisme. És com el que parlàvem abans del protocol, però ara més en l'apartat físic. L'apartat de la imatge del nostre municipi és bàsica i clau. Tenim un municipi, tenim un terme municipal gran, divers, 14 quilòmetres de costa, molt d'interior, però si tenim tot això, que la veritat és que turísticament és un diamant, si vols dir encara el tenim en brut, però és un diamant, l'hem de tindre el més ben cuidat i la més bona imatge possible. Aquí nosaltres volem fer un apartat molt important, era el nostre tercer pilar de prioritats, la imatge i el manteniment, i que moltes vegades no el tenim en compte. Possiblement són accions que no et donen portades de diaris, no et donen per poder fer rodes de premsa, no et donen per tallar cintes, però, ostres, és una cosa que tens una base molt important quan la gent ve de fora, el turisme. Ja no només pel turisme, però la gent, el benestar del dia a dia. El turisme ho valora moltíssim. El fet de, he anat a Alcanar, he anat a les cases, he anat a Alcanar Platja i m'he trobat tot net, tot ben arreglat, he vist en perfecte estat el manteniment del passeig, cosa que ara tot això no mos passa. Tenim un municipi abandonat, diria jo. Possiblement se fa tot el que es pot fer, això no és una crítica, però el tenim abandonat. Jo porto gent de fora i se queden moltes vegades en dir, ostres, quina llàstima
el fet de que no tinguéssim, se menja molt bé, que xulo el remei, que xulo la moleta, que xulo la casa O'Connor, però però és el que hem d'intentar evitar, i això ho tenim nosaltres, ho tenim a casa nostra, és el fet de que nosaltres poguéssim marcar, que se li dona més pes al tema del manteniment municipal. Parlem del dia a dia, parlem del carrer, de dilluns a divendres, no fa falta que sigui en cap de setmana, que ho tinguéssim en bon estat, primera perquè la gent del municipi estigui bé, però sobretot si volem fer una aposta important al turisme, la imatge és bàsica. La primera impressió que hi ha, que la gent digui ostres, vull tornar allí perquè estava tot molt ben arreglat i la imatge m'agrada. Segon punt, impulsar la creació d'allotjaments turístics. Cal ofertar allotjaments singulars i de qualitat. Sí, tenim una falta d'allotjament. Pernoctacions que tenim nosaltres aquí al municipi són baixíssimes i en turisme sempre es marca el nivell que té un municipi dividint els habitants en els llits que tens o en les pernoctacions que pugues tindre. És molt baix i, per exemple, pensem en les cases, podem tindre moltíssimes coses a nivell d'un nivell altíssim de gastronomia i no tenim allotjaments, tenim molt pocs allotjaments, al Canà Platja encara tenim alguna cosa, però és molt baix. Si volem ser un municipi de referència turística, hauríem de potenciar això. No cosa fàcil, s'ha de dir, no cosa fàcil, perquè la veritat és que en aquests moments que vinguin a fer inversions hoteleres te costaria molt i per això altres vies de pernoctacions podrien ser potenciar el turisme rural, els allotjaments en aquest cas turístics que puguen hi haure dins del municipi, gent que vulgui posar a disposició el seu habitatge com a allotjament turístic i nosaltres volem incentivar com a mínim que la gent que vingui aquí tingui opcions o diferents opcions de poder quedar-se a dormir. Per què? Doncs perquè realment si tu aconsegueixes que tinguéssim més llarga durada les persones que et vinguen, doncs la despesa que hauran de fer la faran sempre dins del nostre municipi. 3. Apostar d'una forma potent i seriosa per la desestacionalització de l'oferta turística. Això és important perquè ho tenim tot molt concentrat. Pensem, per exemple, en les cases d'Alcanar i tenim el que és el turisme concentrat entre 25, 30, 35, 40 dies i sobretot molt concentrat en les festes d'agost. I després passa que durant els altres mesos d'estiu ens hi trobem que realment se fan coses molt puntuals però no hi ha oferta turística. Nosaltres la intenció és la que parlàvem quan estàvem a les cases, de la creació de 7 Setmanes Santes, la creació d'events, la creació d'accions que realment ens donen més rebuda de turisme i que consolidéssim que durant tot l'any, cada 2, cada 3 mesos, tinguéssim 3 o 4 accions que ens donen visualització turística. Parlem de les cases, però parlem d'Alcanar. Podríem potenciar moltíssim l'apartat de l'hivern, mesos d'hivern, que aquí comencem en tota la recol·lecció del cítric, que anem a fer un apartat molt més, l'apartat turístic potenciar-lo més a l'apartat interior. Això és important, l'apartat cultural que tenim aquí al nostre municipi. Crear events que realment poguéssim fer durant l'any, no només els mesos d'estiu, i desestacionalitzar seria una mica allargar les temporades d'estiu o cobrir tot l'any en la màxima activitat possible de captació de turisme. Punt 4. Relacionar Alcanar amb el cítric durant tot l'any mitjançant accions de promoció en la restauració i els allotjaments. Bueno, és el que pensem, que el turisme en el cítric només l'hem relacionat ara fa molt poc en les jornades gastronòmiques. Nosaltres pensem que s'hauria de fer una aposta també de diversificar el sector de la pagesia i vincular-ho al turisme. S'està potenciant moltíssim el turisme de família, el turisme rural, que realment la gent busca, abans d'un hotel de costa i de 5 estrelles i de platja, busca una casa rural, busca anar a l'hortet, busca anar a passejar per les finques, pels tarongers, i per què no incentivar que la nostra oferta turística en camps de tarongers no només sigui exclusivament per al tema del cítric, que poguéssim fer una cultura del cítric, som la capital del cítric per excel·lència, sí o sí, tenim bon producte i realment nosaltres el que voldríem és potenciar, vincular que a part de l'apartat de pagesia tinguéssim també l'apartat de turístic relacionat amb el món del cítric. 5. Creació i millora dels nous itineraris que integren elements culturals, gastronòmics i paisatgístics. Això seria
tancar el cercle, fer un programa turístic on la gent tingui totes les possibilitats aquí dins del nostre municipi a nivell turístic, a nivell de costa, gastronomia, interior, rutes, cultura, patrimoni, que poguéssim ofertar de que si algú busca algo turístic, aquí tenim moltíssimes possibilitats. I això també no tanca el fet de que poguéssim compaginar en altres municipis o altres territoris. Pensem que podem un paquet turístic nosaltres que poguéssim fer aquí nosaltres al Canà i que vingui vinculat en el Delta, ara més que tenim el que és la marca de reserva de la biosfera. O sigui, que siguéssim nosaltres un punt de referència i que dins de paquets turístics del Delta de l'Ebre aparegui al Canà o les cases en algun producte que tinguéssim i que des d'aquí poguéssim anar igual a Ulldecona, en les pintures rupestres, a oliveres mil·lenàries, poguéssim anar a la Sénia, poguéssim anar a qualsevol altre lloc que realment, però que sempre al Canà o les cases sigui nexe d'unió o participi en algun dels paquets gestos. La nostra idea seria aquesta, tindre oferta turística on realment participi molt al Canà i les cases. Punt 6è. Promoure la divulgació del patrimoni històric local, destacant els ibers com a centre d'interès turístic. Bueno, és una cosa que ja està, i aquí ho tenim a prop. Ja està i bueno, jo crec que tenim algo molt exclusiu i no sé fins a quin punt està del tot potenciat o explotat, o la difusió, o se participa moltíssim. Les dades específiques no sé si són algo que dius ja no ho podem superar, la participació turística. Crec que és un bon fil conductor d'arrels, d'història, que l'hauríem d'aprofitar molt més, hauríem de donar-ho a conèixer, hauríem de lligar això que parlàvem de dins del municipi i per això diem l'apartat d'història i sobretot l'apartat dels ibers, de dir, molta gent que ve, per exemple, a les cases i dina allí, no en té ni idea, o no ho sap que realment per la tarda això li podria incloure una visita aquí o que realment poguéssim fer paquets ja parlats perquè sigui un paquet gastronòmic i cultural i realment li traguéssim molt més profit, perquè és una cosa que no hem d'anar a buscar a cap lloc, ja ho tenim al nostre terme municipal. És intentar treure el màxim profit a tot el que nosaltres tenim culturalment aquí al nostre municipi, que no ho deixéssim només a expenses que si la gent ho ha mirat, ho ha buscat a internet, ho ha trobat a un folleto, no, anem a buscar en aquest turisme, que ja el tenim, i realment portem-lo aquí a l'interior. És aprofitar la capacitat turística que tenim al municipi i la veritat és que estic completament segur que qualsevol persona que vegués el jaciment ibèric que val la pena, ha valgut la pena que hagués vingut. Bé, punt 7è, posar en valor el patrimoni paisatgístic i natural del municipi com a atractiu turístic. És un altre apartat. Vull dir, tot el que tenim al terme se podria resumir en un únic punt. Potenciar tot el que tenim al nostre terme municipal. Tot. Estem parlant que aquí podríem parlar de les senderes del Montsià, podríem estar parlant de rutes, la foradada, que tot el que pugui donar-se, te poses del nostre municipi. Aquí mateix tenim unes vistes espectaculars, tenim la muntanya, tenim el mar, veiem la Punta la Banya, tenim algo que dius és que no és fàcil poder trobar això. El que la gent ens diu i la nostra intenció és dir, ostres, posem en valor realment el que tenim. No només tenim camps de tarongers com a camp de taronger, tenim una cosa que la podem transformar en valor turístic. El fet de tindre aquestes senderes, cuidem-les, potenciem-les, donem-li possibilitat que el turista conegui el Sol de Riu, els passeigs, aquests 14 quilòmetres de costa. Anem a donar-li valor a totes aquestes coses que ja ho tenim i possiblement no ens faria falta res més que programar, difondre i fer una promoció adequada perquè el turista tingui una opció més al nostre municipi. Punt 8è, promocionar les nostres platges de còdols com a elements distintius i dotar-les d'elements que les facin molt més atractives. Bueno, això són propostes d'algú de les cases que realment diu, ostres, que si això ho tenim així, traiem-li partit. Traiem-li partit i la veritat és que vas mirant i vas parlant amb gent i, ostres, li pots treure un partit de que no tots els llocs pots tindre platges de còdols i, a més, que a nivell de salut, els podòlegs, la gent te recomanen també el fet de poder fer exercicis, la pràctica d'un passeig, el fet de en platges així. No és tan fàcil trobar-les, llavors el que nosaltres volíem posar en valor és el fet de dir traiem-li el màxim partit i activitats que es poden fer, ja que tenim aquesta platja en aquestes característiques i no està a tots els municipis i a tota la costa, traiem-li un apartat de salut, terapeuta, diguem-li com volguéssim, però que realment poguéssim treure
moltes vegades el turisme te pot vindre per un turisme de salut, per un turisme de consell, per un turisme, imaginem que hi ha gent que té problemàtiques en el tema de les plantes dels peus i ho aconsellen, és que vull dir, ho han parlat i hi ha podòlegs que et diuen que això tens un problema i t'aniria molt bé fer això. Uns te diuen caminar per la platja per segons quines coses, l'altre diuen caminar pels còdols per un altre tipus. Però això és important, nosaltres que poguéssim tindre un circuit, que poguéssim tindre una zona adequada per a això. Punt 9. Oferir cursos de formació per als treballadors de la restauració. Això ho hem detectat des que hem anat fent cursos també, des del Consell Comarcal, s'ha fet un curs d'especialització en cambrers polivalents, sempre professionals, l'apartat d'idiomes per a la restauració, inclús protocol. Crec que és donar-li un nivell més al turisme. Pots fer pagar el mateix, però la imatge que rep qui l'està servint és molt més alta. El fet de tenir un cambrer en diferents idiomes, en què si un te parla en francès, te parla en anglès, te parla en alemà, pugui respondre, el fet de poder tindre cambrers en un curs d'unes formes de fer, d'una manera de fer que és més professional, creiem que augmentaria el nivell a tota la restauració del nostre municipi. Això és tan fàcil com que l'administració local aprofite formació, no només per fer un curs d'informàtica o un curs generals que es fan, sinó específic per a realment el que el món de la restauració en aquest moment té demanda i que si tu li dones opcions, segurament elegir per elegir elegirà alguna persona que estigui formada i que pugui donar molt més bon servei. Això tot relacionat al turisme ens dona un nivell molt més alt. 10. Creació de zones d'estacionament per a autocaravanes. És una cosa que al nostre municipi no la tenim. No la tenim i veus llocs que realment està aquesta possibilitat. Dius, hauria d'haver un reglament d'usos, evidentment, unes zones molt concretes. Això també s'hauria de mirar quins són els llocs adequats. Podria ser interior, podria ser de costa, per què no? Però que intentem, d'alguna forma, és que aquell que se'n va a algun altre lloc se pugui quedar aquí. Perquè moltes vegades penses, home, és que si fem això evitarem que vingui altra gent a quedar-se, no sé, a un càmping o alguna cosa. No, és un error, perquè igual se quedaria. O passaria de llarg que aniria a una zona que trobés, si ho trobés a Vinaròs, ho troba a Penyíscola o ho trobés a la Ràpita. És crear això perquè durant aquell dia, sí que es pugui fer un reglament que només se pot quedar aquestes 24 hores, o estacionar una nit, o sigui que el fet seria una cosa molt temporal, però que donessis l'opció a aquella gent, passeja, va comprar el diari, comprar alguna de menjar perquè ho té allí, que donessis l'opció d'un apartat més de turisme, i aquí ja tens aquest apartat de pernoctació de cada un, però que dones més serveis turístics al nostre municipi, sempre i quan mai perjudique als sectors que tinguéssim nosaltres consolidats al nostre municipi, evidentment, i sempre en la bona sintonia en ells mateixos. Bé, i fins aquí la presentació del programa de Convergència i Unió per a aquestes eleccions municipals 2015. Ivan Romeu, tothom guanya.